L'equip de rugbi de la ciutat amb tots els honors. Han hagut de passar 54 anys, però finalment l'USAP s'ha tornat a coronar com el millor equip del rugbi francès. El conjunt de la Catalunya Nord va guanyar ahir amb solvència la final contra el Clermont-Ferrand. Una nit que passarà a la història i que va ser seguida amb molta expectació precisament a Perpinyà. La ciutat es va paralitzar per seguir cada minut d'aquesta final. Un bon gruix dels aficionats de l'USAP es van concentrar a la plaça de la Victòria davant del Castellet per compartir el neguit primer i després l'alegria davant d'una pantalla gegant. Les senyeres van posar color a una nit que va acabar de la millor manera possible. Després de perdre la final fa 4 anys, l'USAP es proclamava campiona del rugbi a França. Sí.